Ara que tot s'adorm, d'Enric Vilajoana. Ara que tot s'adorm, hoste d'un tímid silenci que mor en la vigília de tant, de tot, o potser de res, se'ns desperten els perquès de les hores, malaguanyats instants, que hem perdut en l'estèril exercici d'evocar passats, sovint ofecs, del nostre transcórrer. Quan el que volíem, només, era desfer miratges i escardar les onades d'un mar que se'ns endú enllà, potser sense saber-ho, cap al naufragi dels ahís que no vam viure.